Després d'un porrat de Sant Blai de 2022 amb la programació adaptada encara per les conseqüències de la pandèmia, l'Ajuntament de Potries ha fet pública una programació del porrat de 2023 completa i de plena normalitat, que abasta des del divendres 3 de febrer, dia del patró Sant Blai, fins al diumenge. Un porrat que es centra en els més menuts perquè gaudisquen de la festa, seguisquen la tradició i la mantinguen viva amb el pas dels anys. D'ací que aquest siga el porrat de la infància, on pretenem que es produïsca aquest relleu generacional i aquest retrobament amb les emocions per a la gent més gran que al llarg de la seva vida han vingut sempre a Potries a participar del porrat i sobretot amb els nous visitants, amb els xiquets i xiquetes que també s'incorporen a aquesta tradició i a aquest costum. D'ahir que anomenem el porrat de la infantesa, el porrat de la infància, i on ells van a tindre una programació molt acurada, molt pensada amb ells. I per a ells la programació inclou l'actuació de Dani Miquel i contacontes amb Almudena Francés i Marta Pellicer. Altre dels plats forts serà l'exposició Els joguets en ceràmica que acollirà l'edifici de l'Ajuntament. Altra de les novetats del porrat de 2023 és que celebrarà la seva primera edició com a bé immaterial de rellevància local. I amb tot això, un porrat que acaba de ser declarat per la Conselleria d'Educació i Cultura bé de rellevància local, bé immaterial de rellevància local, i vull recordar que des de l'Ajuntament, des del Govern Municipal, s'ha treballat colze a colze amb els tècnics de la Conselleria per arribar a complir aquest manament que d'alguna manera ens va fer en l'any 2018 el Consell Valencià de Cultura. Per a aquesta edició es manté la importància de la programació musical per a dinamitzar el públic amb les actuacions dels tabaleters i dolçainers de la Safor, el grup Trocamba Matanuska, la rondalla La Comarcal, la Batucada Comboi i el grup Jazzmatics. També es manté la tradicional representació de titelles amb Blai i la seua relíquia, la fira d'atraccions i els mercats gastronòmic i artesà. L'estructura del porrat serà pràcticament la mateixa que les últimes edicions. La fira d'atraccions i el porrat més comercial ocuparà, com sempre ha vingut fent, l'Avinguda Constitució i el recinte firal. Després hi haurà un tram de transició entre la plaça del País Valencià i el carrer Major i ubicarem el mercat gastronòmic en el carrer de Dalt i el mercat artesanal en el carrer Boamit, sempre unint totes les places, la plaça de l'Ajuntament amb food trucks, amb menjars per a dinars i sopars, la plaça del CUP, on està ubicat el museu, amb activitats, visites al museu, amb l'escola taller de ceràmica oberta i en ple rendiment, tot unit en aquesta estructura a través dels carrers i l'entramat urbà del nucli històric del nostre poble. I a més tornarà a passar-se la relíquia de Sant Blai, símbol del porrat de Potries, a l'església dels Sants Joans. Ara sí, de nou, s'obriran de bat a bat les portes de l'església i aquelles persones que vulguin passar-se la relíquia tindran l'oportunitat. En aquest sentit, sí que m'agradaria avançar-vos que el dia 3 de febrer, el dia del patró, ens han confirmat que estarà a Potries, que comptarem amb la presència del nou arquebisbe de València, Enric Benavent, que em consta que venia a Potries quan era xicotet i, per tant, de nou recuperarà aquesta tradició en aquesta ocasió com a arquebisbe de València. I tornarà el Blai Fest la nit del dissabte, el concert que fa apropar l'esdeveniment al públic juvenil. Torna el Blai Fest, torna la proposta que acosta el porrat de Sant Blai a les persones joves, torna la programació juvenil per a que este públic s'interessi també pel porrat i pugui vindre no sols a la nit, sinó un poc abans a veure el mercat i després quedar-se als concerts. Torna el Blai Fest amb 3 grups, amb una molt bona proposta, 3 grups i una DJ. El grup News, el Diluvi i Cactus i la DJ Nona i Sound. L'hora serà el dissabte dia 4 a partir de les 12, a partir de mitjanit, i el lloc és la carpa musical que ubiquem sempre al carrer Ferrocarril del Coll. El porrat de Potries forma part de la ruta dels porrats de la Safor, que s'enceta demà divendres a Oliva i acabarà en setembre a l'Alqueria de la Comtessa, recorrent 7 municipis de la comarca. Del 3 al 5 de febrer serà el torn de Potries.
Us convidem a tots i a totes a participar d'esta gran festa que és per a nosaltres el Porrat de Sant Blai 2023.